Les estudiants de secundària i universitats de l'Alt Maresme hem anat a la vaga, però no ens aturem, perquè cap vaga serà el final de cap mobilització, perquè ara, enmig d'una crisi educativa, les estudiants estem més fortes que mai. Per això, cal seguir aquí, cal seguir als carrers. Estudiants, ara és el moment d'organitzar-se, perquè sabem que on hi ha lluita, hi ha futur, perquè sabem que avui, com ahir, la lluita és l'únic camí. No dubtis més, contacta'ns i organitza't, perquè només organitzades defensarem el dret a l'educació i perquè només organitzades guanyarem. Seguirem aquí, seguirem dempeus, seguirem defensant una educació pública i de qualitat. Per nosaltres, però sobretot per les companyes que han de venir.